estas tierras, que en su mayor parte están abandonadas, que tienen muchos propietarios y que de alguna manera tenemos que racionalizar para conservar el paisaje y para conservar también la agricultura en nuestro pueblo. Básicamente el proyecto consta de varias patas. Una sería la recuperación propia de estas tierras de cultivo para la agricultura profesional, estamos hablando de agricultura de secano, y por otra parte también tiene una vertiente formativa que en el futuro se realizará en la masía restaurada de Can Julián. Allí queremos hacer un módulo de capacitación agraria, sobre todo en agricultura ecológica, para poner de alguna manera en contacto a los payeses y las nuevas incorporaciones de jóvenes agricultores. Escoltant el que ha dit el senyor Alfonso, del fet d'incorporar aquestes noves terres de secà al Parc Agrari, crec que és una molt bona idea, però només té un gran problema, que és el fet d'aigua. O sigui, el secà, avui en dia, sense aigua no es pot aconseguir fer un producte de prou qualitat. I també el fet que tinguem una zona de muntanya que la fem regadiu, seguirem ampliant el que és el pulmó verd de Barcelona, que és la vall baixa del Llobregat. Amb això es pot aconseguir que hi hagi joves agricultors, que el fet que hi hagi una zona amb secà on tenim un producte estrella, que és la ciera, que s'animin a poder tirar endavant un projecte nou que és fer de pagès. I si a més a més hi incorporem, com ha dit l'Alfonso, que hi pugui haver una escola d'agricultura perquè pugui preparar mínimament per tirar endavant la feina de pagès, que no és senzilla, crec que pot tindre un bon futur.